Bonjour les amis, écoutez, aujourd'hui je suis à Andorre parce que je viens voir en avant-première le nouveau musée du vélo. Et si j'ai fait le déplacement jusqu'ici, c'est parce que apparemment dans ce bâtiment il y aurait l'une des collections de vélos du 19e siècle et du début du 20e siècle les plus exclusives au monde. Donc voilà, ce n'est pas rien, mais en plus de cela, ce musée promet d'offrir une expérience interactive inoubliable. Donc franchement, je suis venu ici pour voir si les rumeurs étaient vraies. Donc voilà, je vais partager avec vous cette visite. Bon, il faut savoir qu'on est une semaine avant l'ouverture parce que ce musée ouvrira ses portes au public le 5 octobre 2022. Donc apparemment, tout n'est pas encore à sa place, mais voilà, on aura un aperçu et ça vous donnera aussi envie de venir lorsque tout sera prêt. Juste petite précision aussi, la langue officielle de l'Andorre c'est le catalan. Donc si jamais il y a des discussions en catalan, je vous invite à activer les sous-titres. Si vous regardez cette vidéo sur votre ordinateur, il suffit d'appuyer la touche C. Bon, ça suffit de blablabla. Moi j'ai envie de voir ce qu'il y a là-dedans. Je pense que vous aussi. Vous êtes chaud? Vous venez avec moi? Oui? Allez, c'est parti! Bon dia. Hola. Soc el Rubén, Turi Riberaigua, el col·leccionista, sí, i Eduard Tarres, el director del museu. Això mateix. Bueno, doncs fem una visita del museu, bueno, ja encara està en obres, però... El futur museu, a punt d'obrir, estem a recta final ara mateix. Bueno, molt bé, que estarà llest en 2 dies, crec... Bueno, inaugurem el dimecres 5, d'aquí 9 dies, justos. Per on comencem? Per aquí, planta a nivell de carrer, jo crec que tota aquesta zona que veus aquí, això serà la botiga del museu, merchandatge propi i de tercers, però que van alineats amb la imatge del museu. Que hi haurà llibres... Pues sí, una mica de tot, hi haurà des de llibres... Vostè va fer un llibre o no? Bueno, el meu pare. El meu pare va fer un llibre, però bueno, fa falta acabar-lo d'acabar i d'editar, que bueno, espero que poquet a poquet ho anirem fent ara amb tota la col·lecció i amb el museu. Era un dels projectes que ja en vam estar parlant amb el Turi de tornar a posar amb solfa aquest llibre i que serveixi una mica com a catàleg del museu. No sé quan el tindrem perquè ho volem fer bé, llavors no sé si serà l'any que ve o l'altre, però sí, és una de les idees que tenem entre cella i cella per engegar. Llavors aquí serà... Exposició temporal. Exposició temporal. Ara engeguem amb una exposició de la bicicleta i la dona, que la tindrem fins al setembre de l'any vinent, i la idea en aquest espai és anar creant exposicions, discursos, gràcies a la col·lecció que tenim, i anar creant diferents relats per fer que el museu sigui canviant, estigui evolucionant constantment. Uau, aquí ja comença la cosa sèria. Sí. Aquesta idea de fer aquesta forma d'escalera és Sí, super... i de fet la làmpara que té aquesta forma així com recargolada no és una forma casual. Amb les carreteres, no? Exacte, sí. Un coll de muntanya. Sí, una mica això. No, aquesta és molt maca, que és una bici que vola, no, és per anar més ràpid, no? No, vas estirat, vas apoyat aquí al manillar, poses els peus al darrere i l'hèlice t'ajuda, teòricament t'ajuda, no? Avançar, que és un prototip, no? Sí. Un exemplar, potser, no? Segurament. I llavors estaven dient que vostè continua col·leccionant, no? Sí. I què és vostè o ja... No, va començar el meu pare. Va començar el meu pare ja fa 40 anys i anant buscant bicicletes per tot arreu, per Espanya, I quin tipus? França. Bueno, tot el que trobàvem interessant. Curiós i antigues, no? Sí, majoritàriament tot antic, sí. Curiositats. Sí. I mira, doncs res, anar a les fires, i amb el jeep i el remolc i anar fent. Imagino que ara és més difícil, no? Sí, Trobar. ara és molt més complicat trobar peces i sobretot bones.
En aquella època no hi havia molta gent interessada, Clar, no? clar, en aquella època la gent es tirava més al cotxe i a la moto, i la bicicleta la tenien una mica, diguem, deixada. Però bueno, ara ja ha canviat, la truita ha canviat de cantó. Sí, ara costa. Perquè vostè col·lecciona cotxes, motos... Tenim una mica de tot, de cotxes, motos, bicicletes... Una col·lecció preferida? Les bicis, les motos? Ens agrada tot, cada època lo seu. Sí, ens agrada tot. I ara continuem amb aquest tipus de bicicletes o més modernes? Perquè ara està una mica la generació de les bicicletes dels 80, dels 70, que estan començant a posar... Sí, aquestes també, si en trobem i que estiguin bé i siguin curioses, també les comprem. Sí. És una, aquella potser no l'has vist. Està allà al racó. Són dues persones, no? Sí, és un tàndem, sí. Ja es feia a l'època, aquestes coses. I jo veig que totes les seves bicis, les he vist a la fira d'Andorra, estan totes en un estat impecable. Sí, estan moltes restaurades, n'hi ha d'altres que estan, com diuen, dans son jus, i n'hi ha altres que són reconstruccions, perquè, clar, evidentment hi ha... Sí, perquè per trobar peces... Sí, perquè és molt... I és vostè que fa mecànica o...? Bueno, no, tenim un mecànic i després tenim gent especialista que ens arregla coses a França i a Bèlgica i a Espanya que saben tocar molt bé o la fusta, o el bronze, o el ferro. I aquestes són les úniques que et deia que ja tenim situades al lloc definitiu del museu, perquè el museu té dues plantes, a la planta de baix amb aquesta escalinata era inviable posar aquestes bicis i per poder-les entrar vam tindre que desmuntar una part de la vidriera. I llavors entrar aquestes, si no entrava... Clar, un diàmetre, la més gran em sembla que és 2,5, una altra que fa 2,25 de diàmetre, clar, era inviable entrar-les per la porta. Aquesta part de dalt que hem vist de l'exposició temporal i les monorodes, això és visita gratuïta, l'exposició temporal és gratuïta, i la part on anirem ara, que és la permanent, aquí sí que ja és entrada de pagament, un preu molt simbòlic, 5 euros entrada normal, i després... No és res. Exacte, i després molts col·lectius que poden entrar a meitat de preu o fins i tot gratuïtament, bé, perquè és un museu públic que té vocació d'un servei públic i aquesta és una mica la filosofia que ha mogut tot el projecte. Sí, és guapíssim, els colors i tot, el contrast. Que xulo, queda molt maco, Crec que serà un museu únic al món, Bueno, no n'hi ha gaires d'aquests així. No, perquè de vegades trobem bones peces, però l'acompanyament ajuda molt. Què és això? Vull dir, hi ha el continent i el contingut, no? Que s'ajunta tot, que les dues coses crec que són molt maques. No, aquí s'ha... Pensa també que són 1.700 metres de museu i ara d'inici posem 103 bicis, vull dir que la bici també tractada com el que és, com un objecte històric, on el pots veure la majoria d'elles 360 graus, on tindràs una il·luminació molt focal sobre la bici. Estarem envoltats de bicis aquí. Sí, de fet aquest espai que veus... Quina pena que no estigui. Sí, exacte. Però bueno, ja dona ganes de tornar. Així tens excusa per tornar, clar que sí.
comença la cosa sèria. Sí, aquí ja. Aquí les tenim totes netes i a punt de treure-les per posar al museu. I això què és? Això pues, són bicicletes, bueno, mira, no sé. Coses que feien. Sí, coses... Saps què passa? Que al final era tot molt artesanal. Llavors, vull dir, clar, no és allò una fàbrica que hem fet... No, vull dir, va ser el primer que va començar una miqueta, era el Mixó, que el Mixó és el que em va fer més, exactament, i algun anglès que va fer la còpia de la Mixó, però si no, era tot molt artesanal. Però té una preferida o...? És que m'agraden tant totes que la veritat que no... Si només poguessi guardar una sola, no té... Ara veig aquestes i aquesta, per exemple, m'encanta molt, no? Això em sembla que és la Kangoo, no? Aquesta. Crec que, bueno, és una bicicleta molt buscada per tots els col·leccionistes, no? Aquesta també és la Boch. Sí, la Boch. És guapíssima. Molt maca. És guapíssima. I aquesta va ser molt innovadora, perquè fixa't que només té a davant per un cantó i a darrere per l'altre per anar més ràpid, si mai pinxava. Això ho van copiar més tard, la Cannondale i la Lotus, la 108 també va fer una cosa... Sí, senyor. Sí. Aquesta és la famosa Pedersen. Ah, sí. Les Pedersen. Continuen, les fan encara? Sí, les fan igual, sí. Bugatti, sí. Sí, hi ha dos Bugattis, una del Carlo i una dels dos germans. Wow. Sí, aquesta és una, És molt maca, sí. aquesta és una Bugatti i aquesta és l'altra. Sí. Aquesta sí que és xula. Això també és molt difícil de trobar. Sí, m'imagino. Per conduir deu ser difícil, no? Quina? Aquesta? Aquesta, no, perquè la roda està... El cellet està sobre la roda... Sí. Bueno, mira, invents que feien, no? Vull dir... Vostè les prova o no? Bueno, no he provat alguna, però bueno... Són fràgils, no? Sí, són fràgils. Ara. I el que deien, mira de les suspensions, no? Vull dir, mira aquesta suspensió davant a darrere, això és la bíped, això és un Rolls de les bicicletes, 1887, diria, clar, dius, ostres, que el 1887 un sistema tan complex de suspensions per fer-la còmoda, ostres. Un canvi de marxes, aquí, aquesta és una passada també, la banyada bona aquesta. Perfecte. Pues molt maco. Molt bé. Pues vinga, Fantàstic. Pues tornaré. T'esperem. Bon, ben voilà, on a fini la visite du musée. Bon, c'est un peu dommage, il n'y avait pas encore les vélos en place, mais vraiment, ça promet. Et c'est pas plus mal comme ça, parce que finalement, ça vous donnera envie de retourner, de venir découvrir ce magnifique musée qui est en plein centre-ville d'Andorre-la-Vieille. Donc oui, il faut descendre, il ne faut pas s'arrêter au pas de la case, les amis, il faut venir en bas. Voilà, et il y a des choses intéressantes à Andorre-la-Vieille. Donc vraiment, venez découvrir ce musée parce que quand tous les vélos seront à leur place, vraiment, je pense que ça va être, ça peut être le paradis du vélo. Donc n'hésitez pas. Vraiment, ça a été un plaisir pour moi de voir tout ça, de voir ce musée même en phase préparatoire. Donc voilà, je suis hyper ravi, je reviendrai dès que possible pour voir tous ces vélos lorsqu'ils seront vraiment déjà sur place installés. Et voilà, j'espère que vous serez aussi nombreux à venir, ça vaut le détour, Et voilà, je remercie aussi énormément à Turi Ribelaigua, le collectionneur de cette magnifique collection, et à Eduard Tarres, le directeur, pour m'avoir accueilli, pour m'avoir fait cette présentation exclusive. Et voilà, merci à vous tous, merci de me suivre. N'hésitez pas à vous abonner, à liker, à partager, il faut promouvoir ce musée. Et moi je vous dis à bientôt pour une prochaine vidéo les amis. Ciao!